En el marc de la Setmana Europea de Prevenció de Residus, European Cleanup Day, el projecte Aprenentatge i Servei, conjuntament amb l'Ajuntament de Porreig, han iniciat la campanya de civisme Ho volem així, i tu? La iniciativa compta amb la col·laboració de l'associació Petjades i sorgeix de la feina que s'ha fet des dels centres educatius del municipi. Aquest treball ha permès detectar els diferents comportaments incívics que es donen de forma freqüent al municipi. Per combatre aquest incivisme i conscienciar de la importància de respectar el nostre entorn, coincidint amb el Let's Clean Up Europe, s'han organitzat diferents activitats. Divendres, dia 7 de maig, a les 5, la Biblioteca de Porreig organitza el taller Els petits electrodomèstics, com cuidar-los i com fer reparacions senzilles. Diumenge 9 de maig, a les 9 del matí, netegem el nostre entorn. Inscripcions prèvies a l'Ajuntament o a través del grup de WhatsApp municipal. També diumenge 9 de maig, a 11:45, a la plaça dels 7:30, taller d'art amb materials reciclats, a càrrec de Roser Argelí. Ho volem així, i tu?